professionals de l'Escola Municipal de Teatre, com bé deia jo, Carme, un d'ells porta 19 anys al front de l'Escola Municipal. Persones que són d'Aldaia, que viuen en Aldaia, persones que han aconseguit un nivell de qualitat artístic importantíssim, persones que són admirades i estimades pel seu alumnat i pels seus pares i mares, unes persones que han demostrat la seva professionalitat i el seu compromís amb el seu treball i amb l'Escola Municipal de Teatre d'Aldaia, i una escola que amb el seu recorregut ha tingut verdaders actors i actrius. I així tenim mostra de totes les persones que han passat que en aquests moments estan triomfant en el món del teatre i del cinema. Per tant, també sol·licitem que se regularitzi aquest procés, que entenem que és irregular, i que se comença a parlar en tot el món, en totes les persones implicades en el món del teatre, abans de continuar per el procés, per definir el futur de l'Escola Municipal de Teatre, però tots junts amb tots els agents implicats, pares, alumnes i el personal tècnic. Concreta. En el informe n'hi ha una part que és la precisió tècnica que se demana en el procés qué condicions té complir l'empresa des del punt de vista de l'activitat teatral. Lo que xoca és que no està firmat, no n'hi ha firmat de ningú, ningú l'ha firmat, fica el responsable tècnic, però jo he comprovat avui i no és una còpia que fica al xatxat, és una còpia, no n'hi ha firmat, no se sap qui és el seu pare. El proyecto de la empresa a la que se le ha adjudicado nos regalan 36 horas más de clase. Y encima aportan mejoras que no aportaba la actual empresa. Sí que és cert que com a millora esta empresa presenta noves classes d'esgrima. No sé realment si això és seriós per a dirigir una escola municipal de teatre con classes d'esgrima. No sabem si sabem el que estem parlant. Yo no voy a meter ni voy a criticar para nada porque yo no soy la menos indicada si son buenos profesionales o no son buenos profesionales porque no soy del ramo ni del premio. Y sí. Tú misma has hecho una frase que la copio. No soy del ramo ni del gremio, pero usted tú eres abogada. O sea, un abogado no es del ramo ni del gremio de cuestiones culturales y teatrales. No tiene sentido que lo ha firmado él. ¿Me confirmas que ha firmado él? Como yo no lo sé, ¿me confirmas que lo ha firmado él? No lo sabes. Bueno, no pasa nada, ya me lo contestarás. Pero además de eso, el informe que tú dices y que resuelves, el informe que resuelve que una empresa tenga 45 puntos y otra tenga 35 puntos, que es proyecto de actividades, el proyecto teatral, o sea, 25 años de teatro y un abogado tiene que resolver cuál es el mejor contrato. Creo que eso es fácil de entender que no tiene mucho sentido. Tranquilo, no voy a tratar a los trabajadores aquí como personas. No los voy a tratar. Es eso. Yo sí que hice los informes. Incluso Elisa hizo los informes. No sols serà així, els tenim complets, els tenim còpies, els informes expedits. O sigui que parlem en propietat.